López y Miguel, taller amateur infantil para el 2012-2020. Laura, Ramis y Alba, taller amateur para el ejercicio 2012-2020. Tallar el vol, marcar el torn modest d'aquesta espècie. En Falles espera el primer premi de la xicoteta i de la gran, encara que si no molts el donen no passa res, perquè el que hi ha que fer és disfrutar. Disfrutar les falles a tope i de gastar-se a muntó. Calmar el brot d'obscures circumstàncies que ens rodegen. Llevo mucho tiempo esperando este día y por fin ha llegado mi momento y estoy muy emocionada y tranquila y con ganas. Al cel de nou tornarem a caure, recorda viure el present. Que puges ben guapa per la passarel·la, no tingues pressa, que és el teu moment. I te tenim que veure tots, tanta feina, se té que veure bé, i lo guapa que vas. I després jo ja s'ha com una reina i el papà i la mamà te miraran des de baix. Estàs contenta? Sí. President de la Falla Nord de Picassent per a les falles del 2018, en Juan, Berenguer i Ramírez. He vist sorprès. Segurament no t'esperaves que estigués a llegint-te, perquè ja saps lo vergonyós que soc. Però després de tants anys d'amistat, com no va estar acompanyant en un dia tan important? D'un fill que sols pot somiar. Per incitar a un nou món que sols dispara malvés. Versos que... El somni de Matías Laura s'acomplía. A mi m'ha fet molta il·lusió veure en l'escenari. Un beset, Laura. Recorda viure el present, agafar la mà i començar. Molt contenta, perquè la meva filla major va ser festera d'allà del meu poble, perquè nosaltres no som d'ací, va ser festera, entonces jo tenia la il·lusió que ella també fora algo, a part de ser fallera i ser de la comparsa. Era segur, fallera major, i ella també tenia moltíssima il·lusió. Que desvia cada atracció, cada matí. Cada rumb va elegir, no et deixes en mans del destí. Gotes d'aigua per veure, no existeix goliat que pensa un ésser positiu. Tot llueix al món quan somrius, tornarem a sentir-nos vius. Tot llueix al món quan somrius, sentir-nos vius. Tot llueix al món quan somrius. Tot llueix al món quan somrius. Sentir-nos vius.
no te presentes más. Eso lo voy a poner, ni lo sabes que lo voy a poner. Por favor, que te mato.